us presentem Hydronatur, empresa líder en l'energia més neta. Perquè què hi ha més net que l'aigua? A les nostres centrals, i gràcies als nostres turboalternadors d'última tecnologia, generem una gran quantitat d'electricitat que abasteix a milions d'habitatges cada dia arreu del món. Els turboalternadors són accionats per unes turbines que a la vegada són mogudes per aquest recurs que tinc aquí, aigua. Aquest recurs ens el proporciona la natura cada dia i en gran quantitat, però l'aigua és un material altament corrosiu. Per això tenim a la nostra disposició una gran quantitat de tècnics que ajuden a mantenir les instal·lacions en bon estat perquè tota l'electricitat pugui arribar a la vostra llar. En qualsevol lloc que hi trobem un riu hi podem construir una central hidroelèctrica, com per exemple ara mateix ens trobem a les instal·lacions d'Hydronatur, una central localitzada a Vilafranca del Penedès. Els avantatges d'aquesta central és que és renovable, sostenible, bo per nosaltres i per la natura. Hydronatur, l'energia al teu costat.